La regió sanitària del Camp de Tarragona és una de les menys afectades del territori català pel que fa als rebrots de coronavirus, una realitat que es tradueix en un nombre reduït de persones ingressades als centres sanitaris de la zona, tot i que l'Hospital Sant Joan de Reus ha rebut durant aquests últims dies pacients del Baix Penedès ingressats pel virus. La situació és tranquil·la i no hi ha risc de col·lapse sanitari imminent. Data d'avui, des d'un punt de vista de la pressió assistencial dels hospitals, no tenim una preocupació excessiva. Sí que ens preocupa la tendència. Si les tendències segueixen sent a increment de diagnòstics i a increment d'infecció, tard o d'hora, tot això acabarà anant a augmentar pressió als hospitals. En aquest sentit, des del CatSalut posen l'accent en la tendència actual d'augment de casos. Per això llancen un missatge de consciència similar al que va fer fa uns dies el president de la Generalitat, Quim Torra. Extremar les precaucions i prendre les mesures de seguretat pertinents, sobretot en joves, és fonamental per evitar nous brots de contagi. Ara l'interès és als centres d'atenció primària, on s'han augmentat considerablement els diagnòstics. Forma part del procés natural de la malaltia. Hem d'intentar diagnosticar-ne quants més millor, els contactes quants més millor, per intentar baixar aquests incendis, incendi igual a brot, per entendre'ns, el màxim possible, de tal manera que no acabi, diguem-ne, posant en escac els diferents sistemes assistencials. I també és molt rellevant posar el màxim possible el focus en les persones de major risc. Comella també apunta que no hi ha més cura de moment que el no contagi i que s'ha de tenir clar que aquesta situació de rebrot serà permanent en el temps. Ara mateix, però, la regió sanitària del Camp de Tarragona està en una situació menys preocupant que altres parts del país.